La meva vida va canviar molt. Quan, després de moure uns quants fils, vaig entrar a la Facultat d'Econòmiques del grup ESADE. Allà vaig aprendre a manejar-me amb els números i amb la gent que els controla. Vaig triomfar en el món de la gran empresa. Però això no era suficient. Consumirse o morir. Consumirse o morir. El dinero da la felicidad. El dinero da la felicidad. Visca l'òpera i el bon gust. Visca l'òpera i el bon gust. Sigues pràctic. Paga amb targeta de crèdit. És que encara pateixen recaigudes del seu passat roig. Però aviat es convertiran en la pedra d'una societat més justa, més recta i més forta.